Des de ben petita volia fer o infermera metgessa o d'artista. Tenia com les dues vessants. Tenia la sort de créixer en una família creativa, en el sentit que el meu pare era arquitecte, la meva mare feia moda, en el jefe de departament de disseny de moda, aleshores, clar, l'àmbit era més aviat artístic. I sempre anava fent proves, sempre em deien no pots viure d'això, i aleshores, clar, tampoc volia ser mai professora i he sigut professora tota la meva vida adulta i estic agraïda de ser-lo, perquè també aprens molt, però sempre volia aquesta llibertat de qüestionar i d'una manera o altra és com m'arrelo en el pensament i com m'arrelo aquí, en el sentit de si jo puc passar hores en el taller dibuixant, fent proves, el que sigui, és quan el temps em vola, perquè m'ajuda a com filtrar idees, pensar noves maneres d'explicar-les o fer visible aquestes inquietuds i és com la meva salut mental, diria jo. Jo crec que la part docent que és la positiva és que tu sempre vas aprenent perquè la gent va sent, cada vegada són més joves i tu vas creixent i tenen una nova visió, aleshores és com una col·laboració. Jo intento compartir el coneixement que tinc, intento fer que ells qüestionin la manera de fer o veure coses i a la vegada jo, a través del que fan ells, també aprenc. Aleshores, evidentment, hi ha una sinergia. Crec que sempre m'ha interessat allò que no es veu, perquè ja des de ben petita, quan feia les coses a la facultat, treballava amb les esforços o la sensació d'energies sota ponts, en el sentit que feia ponts, però no feia el pont, sinó la ressonància del moviment de forces a sota. I d'allà he anat treballant amb patrons o sensacions de ritmes o ressonàncies i m'ha anat vinculant més a la científica. I arrel de fer investigacions en maneres de fer visible allò que no es veu en la ciència, també he anat indagant en diferents àmbits del món dels mèdiums, dels espiritualistes i teixint com la meva xarxa de referents. Quan jo refereixo a la pràctica és com la meva manera de fer coses, en el sentit que, perquè escric articles, però a la vegada de fer escultures, de fer pintures, tens diferents maneres de buscar el que seria com un mundo imaginal de diferents referents i com extrapoles d'això una manera de pintar o de fer models o de buscar una reinterpretació d'allò que et va pel cap. Perquè encara que la meva obra, la major part de gent pensa que és abstracta, per mi té un arrel molt vinculat amb el que són la realitat, encara que sigui un món més especulatiu. El dibuix és bàsic, en el sentit que sempre vaig dibuixant i fins i tot les escultures que faig moltes vegades són dibuixades, sigui per palles que fan una línia juntes, o sigui un polpa de paper que fas com una mena de dibuix líquid, però cada vegada crea una xarxa. Aleshores, és com aquesta mena de provar. No tinc mai una imatge, serà això. Diguem-ne, jo conec, i d'una vegada en vídeo, tinc enveja de gent que diu faig un esbós i la pintura serà això en gran. No, les meves no es generen mai així. Sempre es generen a base de com una mena de estirarons entre dibuixar una part, afegir una altra, treure, i potser per això n'hi tenen moltes capes perquè vas borrant fins que arribis a aquest punt que dius, val, està acabat perquè m'inquieta suficient però no m'estorba aquesta inquietud. Jo diria que la sort de col·laborar amb gent és que veus el món d'una altra manera i això ho he vist tant treballant amb programadors del CityLab com diferents científics de l'IRBB o del Departament Melis, on bàsicament veus l'aplicació de diferents metodologies per intentar indagar com són estructures o com es pot fer veure una cosa i fa pensar com fas tu, en el sentit fas una compareixença entre el que serien les metodologies del món més artístic a les pràctiques del món més científic. I això em fa pensar en com faig les coses, adaptar o introduir les seves metodologies en les meves pròpies, per buscar noves maneres de com intentar articular les seves idees. I m'ha fet pensar també en com mirem el món. De la mateixa manera que ser estrangera en un lloc nou et fa valorar el que és el teu territori ancestral, d'on vens, treballar amb científics et fa valorar els prejudicis o les maneres que tu fas a les teves peces o a la teva pràctica.
que últimament faig bastants processos amb gent on surten projectes que no són només meves, sinó potser més col·laboratives o més de col·lectiva. I allà penses, vàlid, aquí estic fent de com facilitador o catalitzador de pensaments, d'obrir diàlegs a base d'una pràctica de fer. Però clar, no és que això sigui una obra, sinó és la pràctica creativa, el procés de fer. I les obres en si, clar, en funció d'on les tens exposades és molt diferent a una altra. Gent entra a un taller i tenen temps. El problema d'avui dia és que ja fins i tot Netflix fa cada vegada més curt la cosa perquè quedis enganxat 6 hores però que només consumeixos suposadament 20 minuts o 30. I aleshores, clar, les meves potser demanen com una mica més de temps o ostres, això què està fent o què passa? I és un lloc incòmode per ocupar.